y hace todo el mundo. Van començar a pegar tirs i a dir mosca al suelo, no? I la impressió forta va ser quan, perquè ell va entrar en 3 o 4, quan mos van aixecar, i allà hi havia, jo què sé, 100 guàrdies civils, una barbaritat, no? Tots armats fins als dents i tal, no? Clar, la impressió de que diu, bueno, això se mos cau la democràcia si això tira endavant. No sé quién me llamó por teléfono, ahora no lo recuerdo bien, y me dijo, pon la tele que están entrando en el Congreso, se oyen disparos en el Congreso de los Diputados. Era un cop d'estat en contra de tots els partits, en contra de la democràcia, i que, per tant, tothom podria estar més o menys preocupat. I escorrufa veure ton pare a una llista de sangre, és veure que te poses per la pell de gallina, no? Aquesta gent tenien unes instruccions de lo que tenien que fer si se donava un cop d'estat. Quan vàrem veure el 23F, ens vàrem recordar de lo que havíem viscut anys abans. Que tanta sort que la cosa no va anar bé, però que també hem d'aprendre d'aquestes coses. L'esperit era aquest, estem aquí, som militants del partit i el que tenia que passar, passarà. Sin el apoyo de la gran banca, ni de la Iglesia en aquel entonces, ni de los grandes empresarios, ni de los países europeos, bueno, hubieran matado un montón de personas a lo mejor. ¿Y luego qué? Pues nosaltres som socialistes. Per tant, és dir que el que passi haurà de passar, però bueno, en cap moment no ens vàrem preocupar més de lo normal, perquè creiem que la nostra militància no tenia que fer que si no s'havien quedat per guardar la seu, doncs estaríem allà i si ens venien a agafar i per dur-nos a presó, doncs hi aniríem. Va ser realment un dia sumament perillós per la democràcia espanyola.